Entre el 17 de maig i el 2 de juny es celebra la segona edició de la campanya Estima el teu mercat, en la qual hi participen 19 països i més de 4.000 mercats d'arreu del món. De la demarcació de Girona n'hi participen 9, entre ells el Mercat d'Olot, que ha organitzat música en viu aquest cap de setmana, divendres 24 a la tarda i dissabte 25 al matí. Sempre mirem de sumar amb altres associacions perquè es pugui arribar més a tothom, i és l'Associació de Cultura d'aquí a la Garrotxa, i hi haurà doncs una mica de música en viu això durant aquests dos dies. A Olot també es farà una de les activitats més innovadores i originals de la campanya d'enguany, un assistent personal per comprar al mercat. Aquest està inspirat en el personal shopper i és un professional de la cuina dels productes de proximitat que donarà consells per comprar i cuinar productes de temporada. Aquest estarà al Mercat d'Olot el dissabte 1 de juny i cal demanar hora. La campanya serveix per dinamitzar l'activitat als mercats. Pues, iniciatives i coses perquè la gent vingui a conèixer, doncs, que els mercats encara estem amb molt d'amor i amb moltes ganes de fer coses noves. A Girona, la campanya està impulsada per la xarxa de mercats sedentaris amb el suport de la Diputació.